Benvinguda a aquesta nova meditació guiada. Avui et guiaré per a relaxar el teu nervi vague. El nervi vague forma part del sistema parasimpàtic, que és l'encarregat de la regulació del sistema nerviós. És el que aporta calma, és el que aporta seguretat. Un nervi vague desregulat ens manté sempre en un estat d'alerta, ansietat persistent, tensió cervical, tensió mandibular, alteracions digestives, insomni, entre altres símptomes. Avui et guiaré per a relaxar-lo i per a que puguis transmetre-li al teu cos el missatge de que tot està bé. Comença per acomodar bé la teva postura. Ja sigui que estàs asseguda o estirada, assegura't de tenir l'esquena ben recta. Les espatlles relaxades, amb els palmells de les mans mirant cap amunt. Sent tot el teu cos ben acomodat en la teva postura. Percep tot el teu cos i permet que es vagi relaxant i afluixant per complet. Si vols, pots dir-li amb tendresa: ara estàs en un espai segur. Tot està bé. Fes ara uns sospirs, inhalant pel nas i exhalant per la boca. Això li transmet al teu diafragma que ha arribat el moment de relaxar-se i, per tant, es comença a suavitzar el teu nervi vague. Ara realitzaràs un exercici de respiració conscient.
comença per sentir la teva respiració. No la jutgis. Només observa i sent l'aire entrant i sortint cada vegada que respires. Ara modificaràs la teva respiració, fent més llarga la teva exhalació. Per exemple, si inhales en 3 temps, exhales en 6 temps. Si no et sents còmode exhalant en el doble de temps, pots reduir-lo i adaptar-lo a la teva respiració actual. Poden ser 4 o 5 temps d'exhalació. A poc, t'adonaràs de com es va allargant de manera natural. Et deixo uns instants per a que puguis realitzar l'exercici. Com sents ara la teva respiració? Com la sents en el teu cos? Porta ara la teva atenció cap al nervi vague, just a la base del teu cervell. Aquí és on neix aquest meravellós missatger. Visualitza un punt de llum, just on el cap s'uneix amb el coll. Sent com es comença a relaxar la zona. Amb cada exhalació, comences a sentir com creix en tu la calma, la seguretat. Permet que el teu cos rebi el següent missatge. Ara és segur relaxar-se.
Visualitza com aquesta llum va descendint cap al teu coll, embolicant la teva gola, les cordes vocals. Sent com s'afluixa la musculatura del coll, la musculatura de la mandíbula, la llengua. Exhala i sent com se suavitza la teva veu. Permet que el teu coll rebi el següent missatge. És segur dir la veritat. És segur expressar-te. Visualitza com la llum continua el seu camí cap al pit, il·luminant els teus pulmons, el teu cor, tota la caixa toràcica. Permet que la teva respiració ajudi a expandir el teu pit. Sent la teva respiració suau, lenta. Nota com el teu ritme cardíac es ralentitza, com va trobant el seu propi equilibri. Sent com el teu diafragma es relaxa per complet, permetent als teus pulmons expandir-se encara més. Nota com es va generant espai en el teu interior. Espai per a la calma, per a la tranquil·litat. Permet que el teu pit rebi el següent missatge. És segur respirar en calma. És segur viure en calma. Visualitza com aquesta llum va il·luminant el teu estómac, el fetge, la melsa, el pàncrees,
els ronyons. Sent com es relaxen i se suavitzen amb el massatge que els produeixen els teus pulmons en expandir-se. Percep com es mou el teu pit i el teu diafragma, ajudant-te a digerir i a filtrar. Permet que aquests òrgans rebin el següent missatge. És segur filtrar. És segur desfer-te del que no necessites. És segur digerir amb calma. Visualitza ara com la llum continua descendint cap al teu abdomen. Visualitza com es van il·luminant els teus intestins, prim i gruixut. Nota com es relaxen en sentir l'escalfor d'aquesta meravellosa llum. Sent com se suavitzen amb cada exhalació, com es va generant espai en el teu abdomen, permetent que els teus intestins puguin realitzar les seves funcions còmodament. Permet que els teus intestins rebin el següent missatge. És segur moure't amb calma. És segur relaxar-te i fluir per deixar anar i integrar. Molt bé. Visualitza tot el recorregut que realitza el teu nervi vague, ara completament il·luminat. Visualitza tots els teus òrgans envoltats en aquesta llum d'energia brillant, de calma i de seguretat.
Sent tot el teu cos respirant, vivint amb un ritme amable, tendre i amorós. Permet que el teu cos rebi ara el següent missatge. És segur viure en calma. És segur respirar lent. És segur parlar amb honestedat. És segur digerir a poc. És segur viure el present. Tot està en calma. A poc, i mantenint aquesta sensació de calma i seguretat, comença a moure el teu cos, suau i amablement. Permet que el teu cos vagi tornant al seu ritme, sense pressa. Pots realitzar un parell de respiracions profundes i conscients, si així ho sents. Porta ara les teves mans al centre del pit. I agraeix-te per aquests minuts de connexió amb tu mateixa.
Aquí acaba la meditació d'avui. Recorda que és segur, està bé, està en calma, perquè tot està bé, sempre. Moltes gràcies per confiar una vegada més amb Olivia Men per a les teves meditacions. Si t'ha agradat aquesta meditació, fes clic al botó de m'agrada i deixa'm un comentari per saber com t'has sentit. Namaste.